Bon dia a tothom, com esteu? Estic super emocionada de gravar aquest vídeo perquè, bueno, com heu vist en el títol del vídeo, aniré al Campionat d'Espanya! Com podeu veure, he anat a la pelo i m'han fet trenes de Noelia, la millor perruquera del món. Ara faré les maletes que me'n vaig a la 1:15. O sigui, a la 1:15 m'han convocat en el CAR, que el CAR és el centre del rendiment, i doncs ens han convocat allà i d'allà sortirem, que anirem a Tudela. O sigui, em confonc amb Toledo, saps? I llavors fico Tuleda i és Tudela, amb la D abans. Faig les maletes ja, que és que no tinc res fet, o sigui, mireu com tinc l'habitació. O sigui, allà tinc una maleta, que és supermini, però és que clar, roba normal no ficaré gaire, sabeu? Allà ficaré doncs neceser, aquelles coses. Canvio de plano, que la meva mare ha entrat. No sé què us estava dient. Ah, sí. Portaré aquella maleta que us he ensenyat i la motxilla que ens va donar la federació. A mi me la van donar al febrer, perquè al febrer també vaig fer el Campionat d'Espanya. I doncs res, començo ja a fer la maleta, que la meva mare està a marxar i m'ha d'ajudar perquè soy un poco desastre i a veure és com m'olvido algo. Hola, ha passat una estona des de l'últim clip que he gravat. Res, he estat fent la maleta i després he netejat la meva habitació i res, queda mitja hora per anar al cotxe del meu entrenador, que hem quedat al costat de la meva casa per anar al CAR. I tinc moltes ganes. La veritat és que ara estic més tranquil·la. Quan us he gravat l'últim clip estava més nerviosa, però bueno, després de netejar i tal, amb la música i això, pues m'he relaxat bastant. Per cert, també m'he canviat de samarreta perquè ja farà fred. Llavors m'he canviat i m'he ficat això que era la meva mare i m'ho ha donat. I bueno, ja tenim la maleta, us ho ensenyo. Que bonic, no? Catalunya, Catalunya! I bueno, la maleta és supermini de la meva tieta, gràcies tieta. Si veus aquest vídeo, està que segur que el veus. Gràcies. Ja marxem cap al cotxe del meu entrenador. Pots? Jo gravo, vale? Acabem d'arribar a l'hotel. Hem anat a les pistes d'entrenar, a veure-les i tal. Bastant bé, demà us gravo. I un tour, vale, per l'habitació. És petita, o sigui, així, tele, molt bé. Bueno, això, armari i lavabo. Està bastant net. Ara carregaré el mòbil i me'n vaig. Can I call you Rose? Cause you're sweet like a flower in bloom. Bon dia a tothom. Són les 8:05 i res, avui competeixo. A les 10:05, queden 2 hores exactament. A les 8:15 sortim amb l'autocar. Llavors, bueno, nosaltres ja estem preparades i ara baixarem cap a l'autocar. I d'allà anirem directament a les pistes. Estic bastant adormida. La veritat és que no he dormit... A veure, he dormit bé, però m'he anat aixecant per la nit. O sigui, potser m'aixecava a les 2, després a les 3, a les 5... Bueno, que m'he anat aixecant. Digues hola. Hola! Us presento la Maia, que és amb la que dormo. Tu quan competeixes? Explica-ho. 11:30, diumenge. A ella li queda encara, però bueno, s'ha aixecat amb mi i hem anat a esmorzar. I res, això. A sobre també m'ha costat dormir. O sigui, he dormit bé, però m'he anat aixecant, tal, després... Bueno, això que m'ha costat dormir, més o menys m'he anat a dormir al final a les 12 i ja m'havia ficat a dormir a les 11:30, o sigui, m'ha costat bastant. Però bé, bueno, la veritat és que he dormit bé. En si, encara que m'hagi aixecat i tal, he dormit bastant bé. Vídeo. Sí, és un vídeo. ¿Qué es una GoPro? Cataluña es la millor. ¡Venga, Daniela! ¡Venga, Daniela! Ahí las tenemos. Vamos a ver cuál. ¡Mueve, Daniela! ¡Això és, Daniela! Volvo a la feina! Braços, respirem, braços! Bueno, noies i nois, no sé què ha agradat al meu pare, però ja acaba la competició i ara ja podreu dir que tenim una amiga que és 5ena d'Espanya. Mira, hi ha un munt de gent. Ara mateix estic superbé, o sigui, no fa ni calor ni fred, estic molt bé.
el xandall, amb màniga curta, estic molt bé, de veritat. Ara aniré a animar amb la Fede i res, estic supercontenta, de veritat, o sigui, és que he fet un carrerón. Després, a veure si trobo quan editi el vídeo, a veure si trobo... Joder! Que quan editi el vídeo trobo algun clip de joc corrents, vale? I res, és que estic supercontenta, de veritat, és que no puc demanar més. Sí, saludeu. Aprovechamos para invitar desde el centro de la meta catalana a Diana Junto. Ya que muchos likes, Suscribiros todo el mundo ahora mismo. No ho sé, no. Digueu hola. Hola. Ai, insulta. Ara. No sé si no s'ha estat la menjant polles de la mà. Nosotras podemos. A veure com està. Era molt... Està mola. Olorà superbé. Està mola o no? Està mola. Ai. Sí, però en recorda que estàs gravant, Avui és l'últim dia, diumenge. Res, avui només estarem fins al matí. Per la tarda ja estarem anant cap a casa. Ara, en teoria, hauríem d'estar a l'esmorzar, que comença a les 7:30 i crec que ja són les 7:30. Així que ja marxem cap allà. Ja hem fet les maletes i... ja hem fet les maletes i tal. O sigui, ja no hi ha res, ni al lavabo tampoc, en teoria. Ara tinc bastanta gana, però ahir pel migdia no tenia gens de gana. No sé què em passa, que tinc l'estómac que no m'entra res. Ah, ya está grabando. Sí. Ah, mira. Qué mona es la GoPro. Estem here. En pantalla, Després. vamos a ver, se trata mira. de las clasificaciones económicas Guau. puntuación. Número 10. Bueno, com podeu veure, m'han fet trenes, que crec que han gravat, no sé si ho han gravat bé, perquè ens estava ensenyant com funcionava la càmera. Estem aquí amb l'Adri, digues hola. I estem veient aquí el Jan, que és el que fa javelina, el Hidalki, que fa... Sí, que està per allà, que fa alçada, i per allà la Mariona. Visca Catalunya! Diz algo, unes paraules! Catalunya! Tu habla! Páralo! Dame la GoPro, me la quedo! ¡Para! ¡Dame la GoPro! ¡No! Que la roba, que este sí que la roba. Ya. ¡No la robará! ¡Quédate la roba! Digues hora, però sense robar-me. Digues hora sense... La mochila. A ti el móvil, tampoco te flipes. Y a ti las chanclas. ¿Quiere que nos va a robar? Som segones al 4% i pel dispar. Guanyarem. Anem a guanyar.
Bueno, pues ahí tenemos. Las 4 veces que viajarán esta vez hasta Cataluña. Por supuesto. Y bueno, medalla de oro. Hem passat al final no aconseguim medalla perquè els relleus ha passat no sé què raro que ha fet trampes perquè una s'ha sortit del carril i ens han eliminat, ens han descalificat. Estic amb l'Adri. No sap veu. És broma! Bueno, ella... Bueno, això és molt extra.